Hola, soc l'Alfons Tinyena i us voldria fer 5 cèntims de la convocatòria dels Premis Ateneus que impulsa anualment la Federació d'Ateneus de Catalunya. Enguany celebrem la 31a edició, per tant 31 anys donant suport, donant reconeixement a les activitats i projectes de les entitats socioculturals del nostre país. La convocatòria d'enguany volem donar reconeixement als projectes que les entitats socioculturals porten a terme en àmbits com la comunicació, com la creativitat artística, com la capacitat d'innovació, com el treball en xarxa, com els projectes impulsats pels grups de joves i especialment enguany convoquem una categoria especial que anomenem La pandèmia no ens atura, per donar també reconeixement als projectes que han estat impulsats durant el període de la crisi de la Covid. Totes les categories són valorades per un jurat independent de persones vinculades al món associatiu cultural català i tota aquesta informació la podeu trobar al web de la Federació d'Ateneus, ateneus.cat, on trobareu també el formulari per presentar les vostres candidatures d'una forma molt senzilla, molt fàcil, i recordeu que podeu fer-ho fins al dia 1 de novembre. Gràcies.